Sant Miquel del Fai rep cada cop més la visita de turistes estrangers. L'augment dels que arriben a Catalunya fa que també s'incrementi el nombre de visitants que pugen a Sant Feliu de Codines per veure aquest espai natural. La tendència ha estat aprofitada per la direcció del centre, que ho han vist com el moment ideal per fer el salt a les xarxes socials. Intentem que ens coneixin d'aquesta manera i que els visitants, a més a més, tinguin un lloc on posar les seves, la seva experiència aquí, les seves fotos, que puguin compartir als altres el que viuen aquí durant un dia. De moment, ja es pot buscar Sant Miquel del Fai a Facebook i Twitter. En aquestes conegudes xarxes es poden veure fotografies dels visitants que s'han animat a posar-les i compartir l'experiència dels turistes que han conegut el monestir, les coves o l'impressionant salt d'aigua. D'altra banda, també es pot rebre informació de les activitats que hi ha programades i consultar què és aquest espai natural.